costa ser feliç i et prenen la salut. Si et sents contaminada i ser català és fotut, et rellisca l'Estatut. Però el que vols és un estat, feina i festa de debò i polítics de veritat. Mira fixament als ulls i a la closca dels cretins, sense por i sense embuts, sense por i sense embuts.